El Port del Comte dona per perduda la temporada. Aquest cap de setmana, tot i estar permesa la mobilitat arreu de Catalunya, han estat pocs els esquiadors que s'han apropat a l'estació d'esquí del Solsonès. Hem estat la temporada amb molta neu, amb neu pols, amb temperatures fredes, espectacular, una temporada bona, però malauradament amb els confinaments, sobretot el confinament municipal, ens ha afectat molt. Tot i això, aquest cap de setmana, com podem veure, tenim una mica de genteta, hi ha moviment, no és el que esperàvem, però vaja, almenys es veu una mica de vida per una estació, que fins ara no havíem vist moviment de res. Albert Estella calcula que dissabte van ser unes 700 les persones que van pujar fins a la Coma i la Pedra. L'estació n'esperava unes 1.500, però les incerteses entorn les normes de mobilitat han provocat que molts catalans es quedessin a casa o a prop en el primer cap de setmana desconfinats. El Port del Comte ara encara les seves dues últimes setmanes de temporada. Doncs nosaltres, en veritat, és que normalment treballem de pont a pont, de Pont de Puríssima a Pont de Setmana Santa. Setmana Santa, aquí a l'estació de Port del Comte, no, normalment no tenim molta afluència de gent, la gent ja pensa més en platja, amb el bon temps, però vaja, el no haver sortit, potser ens va venir en 4 dies, però per Setmana Santa nosaltres creiem que tancarem. El públic majoritari que ha gaudit del sol aquests 2 dies han estat famílies amb nens a peu de pista. Alguns, inclús, fent les seves primeres esquiades. La zona de tubis i trineus també va fer gaudir de valent als infants i als pares, que tot i la poca neu, podien passar una bona estona. Un matí de cap de setmana a la natura, i això sí, amb neu creada pels canons de l'estació. I això, el temps no ha acompanyat gaire, no ens ha fet cap nevada important, esperàvem aquesta nevada que no ens ha arribat aquí d'aquest divendres. Tot i això, les temperatures baixes, estem contents que hem pogut fer una mica de neu, hem recuperat tot el que és la part baixa de debutants, una mica de tubis i trineus, i amb això hem pogut fer els enllaços i que van a passar aquest cap de setmana bé. Aguantarem Setmana Santa o no? A veure, esperem que sí. Unes jornades al Port del Comte on els pàrquings es van omplir, però en cap moment hi va haver ni cues ni aglomeracions. Fins i tot els Mossos d'Esquadra van pujar un moment per controlar que tot estigués en ordre, i així era. Les mesures anticovid estaven més que respectades. On no ho estaven, però, eren un autocar que anava cap a l'estació provinent de Barcelona. Els Mossos d'Esquadra han enxampat aquest diumenge un autocar amb 59 persones que incomplia diverses mesures sanitàries actuals, com la de poder viatjar només amb el grup Bombolla per saltar-se el confinament comarcal. Els Mossos van rebre l'avís de bon matí i una patrulla va interceptar l'autocar a migdia al quilòmetre 78 de la C-55, a tocar el polígon industrial dels Ametllers, a Solsona. Els agents van identificar i denunciar els ocupants de totes les edats i ara estan investigant si es tractava d'un viatge organitzat per alguna companyia o agència turística. L'autocar va fer mitja volta i va haver de tornar a Barcelona.